El segon dia de la festa del poble sec, al matí, es va preparar una gincana pels més atrevits amb la bicicleta, que havien de fer un recorregut senyalat amb la bicicleta, passant per dos proves, que eren encertar una pilota de bàsquet a una paperera i passava sobre d'un pont per millorar l'equilibri, tot i que n'hi havia que anaven per la via més curta. A mi també m'agrada anar amb bici i també molta gent ha vingut per passar-s'ho bé, suponc jo. Sí, perquè estava a casa mirant dibuixos i llavors he dit, va, vull fer bicicleta per això. I ara vaig a l'espuma perquè després hi anaré i després ja no sé el que faré bé. Quan es va haver acabat la gincana pels ciclistes, es van fer la festa de l'escuma, on després d'haver-se remullat una estona, qui tenia calor es podia posar sota de l'escuma, que sortia primerament d'un canó, però després es van engegar dos canons més, que eren de color. Es coneix com espuma a tres bandes. Ha anat molt bé, ens hem mullat molt, i hi ha molta espuma, i estic amb el meu amic Javi. Bueno, han començat tirant aigua, i després han tirat espuma i s'ha format el sabó. Ens hem passat bé, i primer han començat amb un color i després s'han anat fent a tres bandes, verd, vermell i groc. Han dit que saltem dient aigua i després tota l'estona així i sortia i després jo em picava molt els ulls i després m'he anat i m'he secat. M'he divertit i bueno, m'ho he passat molt bé, amb els 3:15. Ara ja s'han acabat les festes dels barris, però la propera festa serà la de Cardedeu.